Territori 17. El racó de pensar a Territori 17. Doncs arriba l'hora del racó de pensar, Vicenç, sí, i per tant vol dir que hem de saludar la Maria López. Saludem-la, doncs. Bon dia, Maria. Bon dia, Jordi, Vicenç, com esteu? Molt bé. Jo crec que rieu perquè ja sabeu que faig la cantarella aquesta igual, eh? Des que ho vaig dir que... Home... que la repetia cada setmana. És el que esperen a casa teva, sí, senyor. Sí, sí, ara ja estan al, ara ja estan al tant. Sí. A veure, us explico. Setmana, doncs, clarament de... És la setmana de les dones, diguem-ho així, no? Dilluns vam celebrar el Dia Internacional de la Dona Treballadora, una jornada, la del 8M, amb caire reivindicatiu, que en recorda cada any que encara queda molta feina per fer per una igualtat plena de gènere entre els homes i les dones. I és que és realment difícil que les coses canviïn, si per moltes lleis que es vulguin fer i per molta lluita, si seguim educant de la mateixa manera. Perquè si alguna cosa ens ha ensenyat la coeducació és que totes i tots, amb menys o menys, o sigui, una mica més o menys de consciència, repetim i repetim certs rols masclistes amb el que ens han educat a nosaltres. D'això en som conscients, i algunes persones ja ho estem intentant canviar, però de què serveix tot aquest esforç si després tot el que ens envolta reprodueix aquestes diferències? I ja no parlo de la publicitat, que la publicitat és un autèntic escàndol en les diferències en com es representa el paper de l'home i de la dona. Vull dir, penseu en qualsevol anunci de colònia, de cotxes, és bastant escàndol això, eh? I tant. Però parlo de coses que aparentment són més innocents, com els contes i els dibuixos que consumeixen els nostres fills i filles. Què s'amaga, per exemple, darrere de la caputxeta vermella? Quins aprenentatges darrere fons extreuen els nens i les nenes? I Disney, quantes lliçons masclistes ha transmès aquesta macroproductora de dibuixos al llarg de la història? Com podem detectar i després canviar aquests tipus d'aprenentatges? Per parlar de tot això, avui comptem a l'estudi amb una de les tertulianes habituals, tot i que ara feia un temps que no ens venia a veure l'estudi, entre confinaments i coses, no la teníem per aquí. Ella és la Carme Ruiz, és trimara, educadora social i canyera per excel·lència. Bon dia, Carme. M'encanta això de canyera. És o no és? Sí, és. I avui hem arribat a la conclusió que hauries d'haver estat productora, també. Bueno, no sé, això ho dius tu. També ens acompanya la Montserrat Garriga, mundialment coneguda com a Mome, mestra de l'escola Bressol als Daus. Bon dia, Mome. Molt bon dia, encantadíssima d'estar aquí amb vosaltres i espero gaudir d'aquesta tertúlia. Clar que sí. I a l'altra banda del telèfon tenim a la Mariona Martín. Ella és tècnica de serveis personals de l'Ajuntament de Cardedeu. Bon dia, Mariona. Bon dia, què tal, com esteu? Bé, molt bé, molt bé. Us parlo des de casa, jo. Des de casa tenim la Mariona, que a més no ho he dit, però és, per part de l'Ajuntament és una de les tècniques que ha fet el seguiment de tot el projecte de Cardedeu Coeduca, per tant sap molt bé del que parlarem avui. Som-hi, doncs. Mireu, a Cardedeu, com ja ho hem comentat altres vegades, portem 4 anys bastant endinsats en un projecte de coeducació a tots els centres formatius, incloses les dues escoles Bressol, una d'elles on treballa la Mome. I precisament una de les coses que més ha sorprès els docents, que hem anat podent parlar al cap del temps, que ja han passat per aquesta formació, és precisament aquesta fase de posar-se les ulleres lila, que en diuen, no? Que per les persones que ens escolten i no saben de què va, vol dir intentar, és aquesta primera fase del procés en què els educadors incorporen aquesta perspectiva o aquesta nova visió de gènere amb tot el que fan i amb tot el material que fan servir. I és precisament en aquesta fase on comencen a descobrir aquests petits micromasclismes amb els que han estat treballant fins ara. I crec que això és una de les coses que precisament la Mome ens pot fer testimoni que els hi va passar a l'escola Bressol als Daus, a totes les escoles també, però com a testimoni, explica'ns una mica com va ser aquesta fase de posar-te les ulleres i començar a investigar els contes amb els que estava treballant. Doncs t'he de dir que va ser una fase molt interessant i alhora també molt divertida i molt sorprenent, perquè a la que et poses les ulleres liles comences a veure el món d'un altre color i comences a detectar precisament aquestes diferències de gènere. Ens vam posar les mans al cap quan ens vam adonar de tots els missatges sexistes que seguíem transmetent als infants a les escoles mitjançant els contes que compartíem amb ells i amb elles. Amb coses tan senzilles com les nenes de rosa i els nens de blau. I ja no entrem en contes com la caputxeta vermella i el llop ferotge, no? En què el llop és una persona agressiva i que la caputxeta vermella doncs, es mostra sempre aquesta submissió.
I que en el fons el que t'estan dient és si no vols rebre, vés per l'altre camí. Exacte. I canvia tu. Exacte, canvia tu perquè aquí no hi ha res a fer, no? D'alguna exacte, manera. Exacte. Mariona, tu has estat implicada de manera directa en tot el projecte de Cardedeu Coeduca. Creus que els centres educatius han pres consciència en aquest sentit? Teniu la sensació que hi ha hagut una revisada de material, per exemple? Home, justament fa 15 dies es va presentar l'avaluació del que havia sigut el projecte de Cardedeu Coeduca, perquè a part de fer-se el projecte va anar acompanyat de tot una avaluació constant de tots els equips i de tot arreu on es va fer, i jo crec que s'ha conclòs que efectivament sí, hi ha hagut un canvi en la mirada de professorat a tots els nivells, des de Bressol fins a secundària, i que han incorporat aquesta mirada en els materials que fan servir, en les activitats que fan a l'aula i en com es relacionen també amb els seus alumnes. Per tant, jo crec que definitivament sí, que no vol dir que no quedi recorregut per fer, però que d'alguna manera s'ha pres consciència i que això s'està començant a treballar. Carme, les teves filles ja són grans, però no sé si en el vostre cas, tu que d'alguna manera ja estaves com bastant conscienciada, crec que en tot aquest aspecte, t'ha costat molt trobar contes i material quan les teves filles eren petites per d'alguna manera poder transmetre aprenentatges a través dels contes? D'entrada diré que a casa meva les meves filles no van veure Disney fins que no van tenir 10 anys. Disney vol dir qualsevol pel·lícula Disney. Nosaltres ja havíem decidit que a casa només entraria tots aquells documents que nosaltres poguéssim d'alguna manera validar i que no ens permetés, i que no haguéssim d'estar d'alguna manera explicant a les criatures que allò era un rol erroni. I una de les coses que vam decidir va ser que Disney era... ens anava alliçonant cap a un camí que nosaltres no volíem que les nostres criatures arribessin a tenir. A part d'això, nosaltres veient que els contes tradicionals també és allò, la Caputxeta Vermella, la pobra Blancaneus i els maleïts set nans, i no seguirem per aquí perquè acabaríem les set cabretes i el llop i aquestes cosetes, el que acabes fent és fent una recerca molt intensiva de contes en els que acabes rescatant tres o quatre títols i la resta dels inventes. I nosaltres el que fèiem a casa era explicar els contes nosaltres, perquè en realitat, quan la meva filla gran, que ara té 20 anys, quasi 21, fa 20 anys no hi havia massa contes en el que es parlés ni de sentiments ni de rols. Aleshores estava determinat que les nenes fregaven, planxaven i ploraven i eren unes faves, com la Caputxeta Vermella, i estava predeterminat que els nois eren els que anaven a treballar, arreglaven els cotxes o feien bricolatge, i a més, doncs, eren els llops ferotges, no?, i ens havíem de sotmetre. I com que nosaltres no combregàvem per aquí, vam decidir que la gran majoria de contes els explicaríem nosaltres. I com que a mi m'agrada molt explicar contes, doncs me'ls inventava. A vegades, mireu, em dóna la sensació de que la gent, tot i que és conscient que Disney o aquests contes tenen aquest regafons, a vegades fins que no t'assenyalen directament en aquest conte tens això, això i això, no pares i te n'adones. Així que jo us proposo un joc. Vinga, va. Som-hi. Anem a fer aquest exercici de posar-nos les ulleres liles entre totes i a veure si som capaces de detectar alguns d'aquests micromasclismes en uns exemples que us posaré ara. Val? Això és examen de primer grau. jo em pensava que venia a parlar només. Aquí les passes vagues. Mireu, va, a 25 pessetes, que diria la Mayra Gómez-Quem, a 25 pessetes per resposta encertada. Digueu-me tres micromasclismes, amagats hi ha molts més, però tres va d'entrada a la Blancaneus. Home, el príncep blau que et ve a salvar d'aquest son tan... a llarg, no? I el petó de l'amor. Això és una trampa que, malauradament, les noies de la meva generació ens l'hem creguda masses anys. Tothom necessita un príncep que la salvi. Totes exacte. Les dones necessiten un príncep que la salvi. Aquesta és una de les que tenia apuntada. Per mi, una de les més terribles. Un dels missatges més terribles. Sí, sí. Per mi, el més terrible de Blancaneus i de molts contes d'aquests és que sempre hi ha rivalitat entre les dones del conte.
és la rivalitat. També hem estat educades per competir entre nosaltres i per veure'ns com unes rivals entre l'aprovació masculina, diguéssim, i llavors per mi això és el pitjor que hi ha en aquests contes, perquè ens eduquen a no ser solidàries entre nosaltres. Tota la raó, tota la raó. Mira, jo us diré ara una frase que surt al conte, que igual ara, si no el tens recent, no és això. Però quan apareix a casa d'un del... la Blancaneus apareix a casa d'un dels nans, i el nan li diu que és una dona i que no la volen deixar entrar perquè és una dona i, com totes les dones, és verí. O sigui, això és frase literal del conte. I llavors, ella, per convèncer-los que la deixin quedar allà, el que fa és dir que sé cuinar, sé planxar, sé escombrar, i amb això l'accepten. O sigui, d'alguna manera ja és d'entrada dones verí, i segon, amb això t'accepten. Ens fan que sí des de l'altra banda del vidre. Som-hi, va, us poso un altre exemple. A 50 pessetes anem pujant l'aposta, ja, 50 pessetes per resposta encertada. Això és un... Amb 50 pessetes no sé pas què faries ara. Va, la Ventafocs. Home. Bueno, la Ventafocs és una esclava domèstica, però això ja no sé si és un mitjà. Vull dir, la tenen retinguda treballant. I ja no és només ella, és que fins i tot els animalons que l'acompanyen, les ratolines, sempre estan felices netejant, com si netejar fos el millor del món. Després, hi ha una cançó que canta la Ventafocs, que em sembla molt heavy, que diu, però com és la frase, això? Aunque ahora esté sufriendo, si pierde la calma, no va a encontrar el amor. O sigui, no me seas una histèrica, que a ver si te vas a quedar sola. Aquest ve el missatge, és molt heavy. Molt. I, a més, hi ha un altre moment, també, que quan un dels ratolins vol ajudar a fer el vestit, una ratolina surt amb l'agulla i li diu, aparta, que esto es cosa de mujeres. Ostres! I, per últim, el rei enfadat, el rei de la Ventafocs, en un moment diu, tiene que haber alguna que sea una buena madre. Ay, digo esposa. Pero es pa qué te quiero. Pa qué te quiero, per criar i netejar. Bàsicament. Va, l'última, el premi gros. Això sí que és un sopar pagat amb pessetes. Som-hi, Carme, som-hi, que l'hem de guanyar, eh? Va, i anem, és una mica més actual, i de fet encara el fan, eh? Doraemon. Home! I la capa màgica. Hosti, tu, la mare, entre que el nen és un ploramiques, i que tot se li ha de fer l'altre, el gat, i que la mare ho fa tot, i és una histèrica de la neteja. Bueno, jo fa molt que no veig el Doraemon, però anava per aquí, no, això? Sí, sí. Bueno, l'estereotip és molt marcat, en què el pare és qui treballa, la mare és la que es queda a casa fent la cura dels dos infants. Bueno, em queda una mica lluny tot això, sí, Maria, sí. Perquè la meva nena ja té 15 anys, ja mirem altres programes, però jo és el record que tinc. De fet, reprodueix també molt el sistema patriarcal japonès, que funciona molt així, vull dir que tampoc anem gaire lluny, eh? Digues, Mariona. No, dic que en el grup d'amics del Doraemon, cada un dels nens representa un element, jo què sé, hi ha un nen gras, hi ha un nen més llest, que és un nen més ploramiques, i llavors hi ha la nena com un tipus de ser, saps? O sigui, hi ha una nena que amb una nena sola ja representa totes les dones del món. O sigui, nens de tot tipus, però amb una sola nena ja representem tota la feminitat de la Terra. Sí, sí. I és la Shizuka, que és una nena dolça, maca, complaent. Okay. Exacte, que a més, a totes les aventures amb les que es troben, sempre es troben problemes i sempre la salva algun dels nois del grup. Que, de fet, el Nobita intenta ser ell, el salvador, és que a vegades li passen per davant, però al final sempre ella és la que necessita que la salvin. I, de fet, no hi ha masses més personatges femenins. Nenes, només està la Shizuka, que té aquesta representació, i després em sembla que hi ha com una àvia, que és com mig bruixa, i així com mig, no sé, molt de supersticions i tal, i una altra dona, però que és molt com molt avariciosa i molt presumida, i és tot, o sigui, tot lo malo, tot lo malo per aquí. Totes les qualitats femenines per antonomàcia. Suposo que hi ha molta gent que deu pensar que a vegades es fa un gramassa amb aquests temes, i de fet també que hi ha un tema de cultura tradicional en alguns casos, no? Que deuen pensar, i què fem amb aquests contes, o què fem amb tot això, que en el fons hi ha un punt de tradició. Penseu que la solució... Hi ha escoles que de fet han directament retirat tots els contes en els que es detectava aquest tipus de... d'alguna manera, d'ensenyaments, de no? Sexisme. Exacte. Considereu que aquesta és la solució? S'han de retirar directament?
Jo crec que aquí entra una mica la imaginació i la creativitat de cadascú. De fet, a l'escola Bressol als Daus sí que n'hem retirat uns quants, però, per exemple, la llegenda de Sant Jordi i el drac l'hem transformada. De fet, li hem canviat el títol. És la princesa Berta i el drac vegetarià. I li hem donat una volta. I la veritat és que els infants, i tant els infants com les famílies, l'han rebut molt bé. Hem canviat el prototip de princesa fleuma que necessitava, doncs, de l'ajuda d'un cavaller perquè la vingués a salvar. Hem canviat l'estereotip del drac ferotge i dolent que destrueix, i li hem donat una volta que jo penso que és molt bonica, en què la princesa Berta precisament es fa amiga del drac, que és un drac vegetarià, que té por, que també mostra els seus sentiments, la seva vulnerabilitat, així com el Sant Jordi, el cavaller, que no té per què ser, no?, sempre el defensor, el valent, perquè si una de les coses que també s'ha de treballar és que els homes també són persones, com les dones, i també han de poder mostrar les seves emocions, les seves fortaleses i les seves debilitats, que tampoc se'ls hi permeten a la nostra societat encara. Aquí tinc dues preguntes, sobretot sobre això que parles de Sant Jordi. Precisament anava a posar d'exemple la llegenda de Sant Jordi. És una llegenda que tenim a nivell de tradició i cultura catalana com superarrelada. A tothom li ha semblat bé aquest canvi? O hi ha gent que troba que d'alguna manera és carregar-te aquesta llegenda, aquesta història tal com la coneixem, és anar contra la tradició? La veritat és que si algú pensa això, no ho ha compartit amb nosaltres. Nosaltres el que hem viscut és tot el contrari, no? Que ha tingut molt bona acollida. De fet, us puc dir que l'hem fet extensiva a Cànoves, perquè jo també sóc filla de Cànoves i formo part d'una associació, i també l'hem fet extensiva allà i ha tingut també molt bona rebuda. Com ho veus tu, Carme? D'alguna manera ens estem, amb això estem anant en contra de certes tradicions o de certa part de la cultura, també? Si no es va en contra de la cultura o d'una part de la cultura, no evolucionem, eh? Si no es va en contra d'una part de les tradicions, no evolucionem, perquè si no seguiríem sent nosaltres propietat d'un senyor i seguiríem sense poder tenir un compte bancari, o seguiríem sense poder votar, o seguiria havent-hi el dret de cuixa, i jo crec que s'ha d'evolucionar. I els contes estan escrits en l'època que estan escrits i volien alliçonar d'una manera determinada, i potser el que cal és donar-li la volta i que hi hagin professors i professores crítiques en aquestes situacions que donguin les eines dels infants per trobar aquests micromasclismes i poder ells i elles fer el camí cap a un canvi, no? Jo és que sóc molt dràstica, eh? Jo els reformularia tots de la baix. Directament, però clar, jo entenc que sóc molt, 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 molt dràstica. Però jo, de fet, quan has parlat de la Blancaneus i ella ha dit el petó del príncep, dic, ah, però que hi ha un petó aquí. Sí, de fet, es menja la poma, queda adormida. Aquesta és una altra, tant a la... Quina és la que es punxa? La vella dorment. I l'altra, els hi fan un petó, estan dormides. Sí. Això massa consentit no és. Això és més aviat violència. Sí, sí, perquè realment és aprofito que està dormida i, segur que vol un petó. És com, si aquí el jutge vingués diria que no hi ha res per això. Uf! Mariona, no sé com ho veus tu, creus que directament s'haurien de retirar aquest tipus de lectures de les nostres escoles? Jo crec que és difícil retirar-la, perquè la pots retirar d'un prestatge d'una escola, però és difícil retirar tota una història de literatura, sinó que convé, per mi, una estratègia, doncs, que cada professor senti còmode, però potser oferir més alternatives, no? Potser explicar un conte i després repensar-lo, donar-li una mirada crítica, oferir una altra versió, oferir el mateix conte que l'hagi inventat algú i comparar-lo. Sí, fer com un exercici de crítica, no? Perquè crec que els contes i la literatura i els llibres és veritat que expressen uns valors de la societat en el moment en què es van escriure. Per tant, crec que podem trobar materials que expliquin els valors de la societat en la que vivim ara i crear referents que siguin vàlids ara mateix. I també, com m'agradaria afegir, no només des de la mirada de gènere, que és molt important, i això sí que també s'ha treballat una miqueta des del Coeduca, sinó també
des d'una mirada més interseccional, que pràcticament no tenim comptes a les escoles on apareixin persones racialitzades o persones que tinguin alguna discapacitat o que siguin, no? Llavors, incorporar totes aquestes realitats perquè hi són i perquè formen part d'això i perquè també les hem d'educar, no? Llavors, jo seria més acumulatiu, saps? El que ja tenim, ficar-hi una mirada crítica i afegir més. A més, el que sol passar, no sé si esteu d'acord, és que amb la majoria de contes que van apareixent en aquest sentit, que sí que incorporen aquesta mirada, són contes molt adreçats a aquest tema, no? O sigui, anem a parlar de famílies diverses, anem a parlar de tipus de... I tots som iguals, si es treballa sent... O sigui, no és una cosa casual, no és que en una història de qualsevol tipus resulta que un personatge és així o així, sinó que de moment s'estan incorporant, però s'estan incorporant molt amb la consciència de anem a treballar la diversitat. I no sé si ajuda, això. I a petita infància, perquè amb adolescents costa molt de trobar documents aquests. I amb ells, amb els adolescents, ja com que se'ns escapa una mica el que llegeixen, no? Però sí que és veritat que només està pensat, o com a mínim jo el que veig és que es focalitza molt en la petita infància, i que a partir d'aquí, quan surten d'aquesta petita infància, ja costa més de trobar segons quines coses que incloguin aquesta diversitat d'una forma absolutament natural i que formi part d'aquest. Un últim apunt sobre una cosa que comentava la Mome abans. Ai, perdona, em sembla que no vas a parlar. Que parlava precisament també del paper dels homes, perquè hem parlat d'alguna manera de com aquests contes o aquests dibuixos no han afavorit gens el paper de la dona, però tampoc han ajudat res als homes, perquè d'alguna manera és el que dèiem, es considera com una cosa negativa la debilitat o la mostra dels sentiments, no? Correcte, així ho he viscut jo en el meu entorn familiar, on he nascut, amb el meu germà, i de fet amb els homes de la meva generació. Per això també és una cosa que està canviant, com de fet la literatura infantil també està canviant. Jo em defineixo per una persona bastant positiva i tinc una visió bastant positiva sobre les persones en general, i penso que ara tot just s'està començant a crear aquesta literatura, i per això ara ve tot tan especificat, més identificat, no? Anem a treballar la diversitat, anem a treballar la intel·ligència emocional, però jo confio que això anirà evolucionant i no ens queda pas tant, perquè si jo tiro la mirada enrere fa 3 o 4 anys, m'estic adonant de que la literatura infantil, envers la mirada coeducativa, envers anar contra la legitimofòbia, a incluir, no?, les persones que són diferents, perquè al cap i a la fi tothom som diferents a tothom, cada cop n'hi ha més. Per tant, penso que això anirà en augment i que també anirà, doncs, cap a les etapes, doncs, de primària i fins a arribar a l'adolescència i a les persones adultes, perquè estem creant una nova generació, vull pensar, amb nous valors i amb una mirada diferent del món. I també això, evidentment, inclou els infants, els homes. A l'escola, bressol, treballem les emocions tant amb nois com amb noies. És que doncs, tots són persones. Amb aquesta música que ens arriba de fons i amb aquesta nova mirada que deia la Mome, que tant de bo comenci a calar de veritat a la nostra societat i a la nostra manera d'educar, arriba al final de la tertúlia d'avui, del racó de pensar d'avui, que ens passa volant. Això ja sabeu que les tertúlies aquestes ens passen molt ràpid. Moltes gràcies, Mariona, a l'altra banda del telèfon. Moltes gràcies, gràcies Mome, a vosaltres. Gràcies, Carme. Gràcies a tu i gràcies a vosaltres. Un merci, plaer. Merci. És un luxe venir cap aquí. Ja sabeu on teniu casa vostra i benvingudes tots els dijous que vulgueu. Jordi Vicenç, us torno el relleu a Vic i ens acomiadem ja del racó de pensar. Fins dijous vinent amb un nou tema i una nova bona intenció un dijous més per fer-ho cada dia una mica millor. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Maria. I això, fins dijous vinent aquí al Territori 17.